moltíssims enigmes. Hi ha moltíssima documentació per tots els arxius del món, Anglaterra, Nàpols, a Itàlia, a Milà, a Àustria, a Madrid, a Simancas, i és llarguíssim. Jo em van ensenyar quan feia els primers passos en història de que la història no és una cosa recta que passa el rei, el succeeix el fill, el fill no sé què, i aquí tenim una guerra. Això era un conflicte mundial de llavors. La guerra de successió espanyola era la primera guerra mundial que es van veure involucrats totes les partides, i encara que ningú en parla, també va tindre efectes a les colònies americanes, perquè en aquests tractats que ara us explicaré surten, que també es donen i es negocien el repartiment de territoris i el comerç de l'esclavatge i de les espècies i del cuiro amb les Amèriques. Però centrem-se en aquest 1714. Vilana Perles, que és el personatge darrer protonotari de la corona d'Aragó, després del rei Carles III, emperador Carles VI, el que més manava de tots, va marxar el dia de Sant Josep de 1713 a Viena amb l'emperatriu. Ja era, per tant, a Viena. Però va enviar aquí el seu cunyat, casat amb la seva germana Hipòlita, el notari Francesc Verneda. I Francesc Verneda formava part de la Junta Secreta, que és els que van acordar fer la guerra d'ultrans. Per tant, aquí, Viena, teníem Àustria, Viena, amb el Vilana Perles, que manava i disposava i governava tots els territoris que ens van quedar després de 1714. És a dir, pues, el Milanesat, la Toscana, el Nàpols, Còrsega, Sardenya, tota Itàlia, més el Tractat d'Utrecht ens va donar els Països Baixos, l'actual Bèlgica, perquè Holanda ja estava independitzada. I aquests exilants nostres, per dir-ho així de pas, el primer president del Tribunal Suprem de Bèlgica va ser un català, Domènec Aguirre, si no recordo malament, magistrat d'aquí, que va ser magistrat allà, perquè llavors Vilana controlava el partit espanyol, que en deien el partit espanyol, controlava tots aquests territoris que venien de Carles III com a resultes del Tractat d'Utrecht. Per tant, tenim centres importants de llavors. Àustria-Viena, amb l'emperador Carles VI, que era el que defensava encara la causa catalana. Teníem Londres. A Londres, en França, van fer el Tractat d'Utrecht. Ahí van fer el Tractat d'Utrecht, ja ho dic, amb el qual ens van deixar d'ajudar. I aquest, en col·laboració amb Castella, atacava el català. Això és el Tractat d'Utrecht. Però, mentre succeïa 1714, es havia negociat ja un segon tractat, que és el de Rastatt, de l'abril de 1714. És a dir, el Tractat d'Utrecht, en el qual perderen totes les llibertats, i encara no havíem perdut la guerra, però aquí ens van abandonar, i es va fer l'evacuació de tropes, fet a l'Hospitalet, amb l'Starkenberg, el general nostre que teníem aquí. Aquí, només acabar-se el Tractat d'Utrecht, el cas del català, dels catalans, no estava resolt. Inglaterra es va trair, se'n penedia, perquè ens va trair per una qüestió de repartiment de mercat. Era com ens repartim el món. Aquesta va ser la clau de volta d'aquests traïssim. Perquè si França, més Castella, més Amèrica, era molt mercat en mans d'un sol, i això a Inglaterra no li interessava. Per això va dir, us ajudem a Catalunya, ajudem a Catalunya, li donem a Àustria, i l'imperi austríac en Catalunya va ser bastant important. Bé, estem amb aquestes, entrem a 1714, en el que la situació era aquesta. Teníem el Tractat d'Utrecht i estàvem negociant
un tractat de Rasta, en què tractat de Rasta, com que el Dutrens ja va dir que va dir, Àustria va pensar, escolta, ja està, ja han perdut, ja s'ha fet l'aposta per Felip V, ja han negociat amb Felip V, per què no negocio jo directament amb França per millorar la situació, entre altres coses, de Catalunya? I aquest tractat va ser Àustria-França, si bé és cert que els negociadors eren del partit alemany minoritari, perquè Àustria manava el Milan, manava el partit que en deien els espanyols, però era dels catalans exiliats, però aquí, com que es negociaven territoris del nord i es negociaven territoris de Milà i es negociaven territoris que tenia interès França, doncs van negociar directament. I de pas, com que França va arribar un moment que no li interessava massa ajudar a Castella perquè no tenia prou calés, ja li era molt costós dominar, i van implicar a Castella i aviam si podien arribar a un acord, i amb aquest tractat de Baden, de moment el que s'acordava era seguir repartint coses, no parlem encara dels catalans, i anem ajornant la solució del cas català, mentrestant anem posant, diguem, un caliu favorable a solucionar el cas dels catalans. Tot això era aquesta, directa en França amb participació de Castell, directa en França. Clar, aquí en l'interim es va morir, per exemple, la dona del Felip V, que es va casar 13 anys i tenia, en el mes de març o abril del 1714, es va morir als 26 anys, després de tindre 4 fills. Van passar moltes altres coses, seguíem guerrejant, però en realitat no hi havia molt d'interès en resoldre ni a favor d'un ni a favor de l'altre.